És la una del migdia, continuem al Pensió Completa, parlant ara d'un llibre. L'Àguila Negra, de l'escriptor badaloní Joan Carreras, Premi Sant Jordi 2014. Bon dia. Hola, bon dia. Com està, Joan? Content, com hauria d'estar? Content, molt content. Oh, i tant. Escolta'm, L'Àguila Negra, el títol que la cantant francesa Bàrbara, no?, va fer famosa, després la Maria del Mar Bonet, sí, la va traduir al català aquí. Per què aquest títol? Mira, jo buscava una cançó que fos una cançó d'amor d'una parella. Mm. Perquè aquesta cançó, que és veritat que en la versió de la Bàrbara tenia unes interpretacions, sí, sobre la seva vida privada, que eren més aviat doloroses, en la traducció que em fa el Delfí d'Abella i que la Maria del Mar Bonet converteix en un èxit. De fet, és el primer gran èxit català, perquè és disc d'or el 71, si no m'equivoco, vull dir que és un èxit extraordinari al conjunt d'Espanya. Aquí no, aquí la percebem com una cançó d'amor, una cançó tendra, melancòlica, amb un llenguatge misteriós. I aleshores jo volia una cançó d'amor d'una parella, perquè moltes parelles tenen una cançó. A vegades n'hi ha que no tenen cançó i tenen un jersei de llana o una estada a un apartament de no sé on, però moltes parelles tenen una cançó. I volia una cançó per la meva parella, o per una de les parelles que hi ha al llibre, per la parella important del llibre. I aleshores vaig buscar una cançó que fos coneguda. L'Àguila Negra és una cançó que és popular, que té aquest ressò, que podia connectar amb molta gent. Vaig anar buscant elements de la lletra que m'interessaven i que em van permetre ficar-hi cada vegada més coses. I va arribar un moment en què vaig pensar, escolta'm, i si m'atreveixo a fer el que han fet altres llibres abans, que és posar com a títol del llibre el nom d'una cançó. És una cosa que ja s'ha fet altres vegades, que no és la primera vegada que es fa. I t'he de dir que m'ha anat molt bé, perquè ara hi ha una connexió molt directa amb molta gent que de seguida entén de què podem estar parlant en aquesta novel·la. Però no té res a veure, en tot cas, del que parlava la Bàrbara. No, no, allò és una cosa que li va passar amb ella i que, de fet, a la nota d'autor, que es troba al final del llibre, ho explico, sí, per evitar confusions. No, en aquest cas és la cançó de la Maria del Mar Bonet, és la cançó que tanta i tanta gent reconeix i que hi ha gent que la cantava als fills. Per tant, cap de les, diguem, al·lusions que la cantant original podia fer, diguem, encara aguanta, s'han perdut pel camí. Aquesta cançó, en la nostra versió, diguem, s'ha reconvertit. És una cançó tendra, una cançó preciosa, que molta gent coneix. I t'he de dir que tot arreu on vaig, ràdios, televisions, és fàcil que de seguida en algun moment busquin l'ocasió de posar la cançó. És a dir, que m'està permetent una manera de connectar molt directa i molt immediata amb la gent que ens escolta, amb la gent que ens mira i amb la gent que al final m'ha de llegir. Mira, escolta, els nostres companys de so ens l'estan posant ara mateix. Ho veus? És que és bonic que passi això, eh? Sí. Jo t'he de dir que no ho vaig pensar. Vaig pensar que era suggeridor, que era la imatge de l'Àguila Negra és potent i que molta gent podia pensar en la cançó, però no vaig pensar en cap moment que això posaria fàcil la feina als companys dels mitjans de comunicació. I està molt bé que passi així, aquesta és la veritat. Escolta, una novel·la que dius que parla sobre l'entusiasme, sí, crec que retrata gent normal, sí, però molt carnal també, eh? Sí, has tocat molts pals, sí, a la vegada. Sí, anirem fent un mica en mica. No, mira, jo crec que és una novel·la sobre l'entusiasme de viure, però a condició que entenguem que l'entusiasme de viure no és l'entusiasme de la vida perfecta, ideal. O sigui, la vida comporta desgràcies, comporta dolor, comporta mals moments. I el que el meu personatge, el dentista Marià Solvell, al llarg de la seva vida descobreix, i li costa 70 anys arribar-ho a descobrir del tot, però, en fi, cadascú té el temps que necessita, és que la vida l'has d'agafar sencera. És un sol paquet, diguem, és a dir, no pots destriar. I dir, mira, les parts bones són molt xules, però a canvi pago el peatge dels moments dolents. No, no, els moments dolents també són tan intensos i tan interessants com els altres. El conjunt és el que fa la vida. Llavors, vist així, em sembla que sí que puc dir que és un cant a la vida. Un periodista va dir, és un cant a la vida imperfecta, correcte, és que la vida és imperfecta, per tant, és un cant a la vida. Home, tu has arribat a dir, en alguna entrevista, has estat molt contundent. Ai, quina por, ara, eh? Qui s'esperi tenir una vida, que la vida és perfecta, que es foti un tret ara mateix. Això ho has dit? Sí, però això ho vaig dir per provocar, perquè em sembla que... Ets un provocador, Joan. No, només una mica, però està bé que acceptem que la vida consisteix justament en això, no? En la suma de tot això, en deixes cors ferits, et fereixen el cor, acumules culpes, no totes les pots saldar. El meu protagonista intenta estimar dues dones i em diuen però se les estima. Dic, no ho sé, això ho dirà cada lector, no? Però tot això tot això és la vida. Jo crec que això és el meu entusiasme, és amb aquesta vida, no amb una vida paradisíaca que no hi és i que no existeix. Per això, com tu deies, volia parlar de gent normal, perquè jo situo la novel·la entre l'any 51, quan en Maria Solvell té 8 anys, i fins a l'any de la vaga de tramvies de Barcelona, i fins al 2013, quan en fa 70. Per tant, és un recorregut, és la primera vegada que faig una biografia sencera, és a dir, que agafo un personatge i saig tota la seva vida, no? Però en aquesta vida, esclar, hi han de passar coses, i no totes
poden ser bones, què vols fer-hi, no? I també al mateix temps volia fer, com tu ara apuntaves, aquesta idea de parlar de la gent normal, és a dir, segurament ja s'ha fet, vaja, segur perquè ho sé, s'ha fet l'epopeia dels herois antifranquistes, de la gent que va lluitar i que va estar compromesa. De la transició. Que està molt bé, està molt bé. Però hi havia una altra gent, per cert, que eren la majoria, la majoria silenciosa aquesta de la que sempre es parla, i eren, existien, i són la gent que es van adaptar a les circumstàncies, es van adaptar al règim, es van adaptar com van poder a la transició i es van entomar l'autonomisme d'aquella manera. En realitat, el país que ara tenim, que és un país que tot just fa una miqueta, 2006-2010, no abans, ens sembla que potser hauria de ser més ambiciós, i no vull concretar en res, perquè cadascú pot pensar el que vulgui sobre com ha de ser. Alguns creiem que aquest ambiciós vol dir tenir un estat, altres creuen altres coses, és igual, però ara comencem a pensar que potser vam ser massa conformistes, no? Però aquest país més conformista que ha durat tants anys és el que van fer aquesta generació, la gent de la que jo parlo, que és una generació perquè ens entenguem entre la dels meus pares i les germanes grans que jo no he tingut, no perquè ens entenguem, no? Que està més endavant que la meva, no? I aquesta gent van fer el que van poder per trobar feina, per obrir una consulta de dentistes com fan els meus protagonistes, per casar-se, per tenir fills, i probablement no tenien consciència del temps històric que vivien. I jo volia parlar d'això, de la gent normal i corrent que van defensar la vida sense tenir gaire en compte si aquesta vida tenia lloc en un país que era d'una manera o d'una altra. No? Va, explica'm de què va la novel·la. Jo vull saber qui és en Marià Solvell, però també quins altres personatges hi trobarem. En Marià Solvell és un dentista, i això per mi era un repte interessant, perquè no hi ha tants... Vaja, de fet, crec que almenys en català em sembla que no hi ha cap protagonista dentista abans que aquest, sí com a secundaris. A les pel·lícules, per exemple, sol haver-hi un dentista que fa de dolent, que és una mica torturador, que té que fa un mal, punt de sadisme, el que fa mal, saps? Ara penso, no sé, a Marathon Man em sembla que en el Dustin Hoffman li fan unes quantes... En fi, li fan algunes coses que no haurien de fer. Sí, li fan la guitza. Anava a dir una paraula que potser millor que no la diguem per televisió. Gràcies, Però en fi, li fan això, això que dèiem i que tots sabem, això. Hi ha altres pel·lícules. Sempre sol haver-hi a la botiga dels horrors. El dentista és com el dolent, I jo volia fer un personatge que fos justament el meu protagonista, que fos algú estimable i que al mateix temps tingués un ofici manual, que es fa... El dentista, si ara no se'ns enfaden, tenen una barreja entre metges i paletes, és a dir, ells han de construir, reconstruir, arreglar, resoldre. Llavors volia aquest exercici manual, abans havia tingut com a protagonistes en un altre llibre un il·lustrador, en un altre un cuiner, ara volia algú que tingués aquest ofici més molt de mans, però amb una mirada racional, que és la del dentista. I al seu costat hi ha en Tomàs Brau, que és amb qui fan la consulta, la fan junts, es coneixen a la facultat, per tant, hi ha un moment, un parell de capítols en els que parlem de la joventut i de les amistats de joventut. Després hi ha, per damunt de tot, dues dones, les dues dones de la seva vida. Com són aquestes dones? Bé, no hauré de parlar poc perquè el lector descobrirà, però deixa'm dir que com a mínim que ella va triar entre una relació apassionada, vibrant, d'una sexualitat molt descarnada, molt directa, una mica assalvatjada, ha de triar entre això i la possible serenor de la vida conjugal, de l'opció de crear la família... I la seva tria, com totes les tries que fem tots, abans quan parlàvem de com és la vida d'imperfecta o de perfecta, no? La seva tria el condicionarà per sempre més. En aquest cas, amb un punt de tragèdia, però això és perquè jo sóc una mica malvat i si puc faig que els meus personatges passin alguns mals moments. Sempre els poso en situacions límit, però això és culpa meva, diguem. Però fora d'això, que és culpa meva, la resta ho fan ells, el que fa el Marià és haver de decidir. I ha de decidir entre aquestes dues relacions, entre aquestes dues dones, i aquesta decisió, com he dit, el marca per sempre més, no? I el deixa. Després hi ha un germà d'una d'aquestes dones que en certa manera representa aquella gent, he començat a dir que era una gent no compromesa, una gent normal, una gent que potser doncs, no era prou agosarada o que era poc ambiciosa, que era de tarannar conformista. Que s'havia conformat. Doncs, però això és una miqueta injust, perquè alguns d'aquella gent, d'aquella generació que estem dient d'abans, alguns, una minoria, però alguns, eren exploradors i anaven alguns amics seus a Londres i portaven un disc de Pink Floyd, que ara trobem que és una cosa una mica antiga, però que en aquell moment era una revolució, ni que fos per l'enginyeria de so que tenia, per com estava produït, no? Era una... o tastaven algunes substàncies que aquí no hi eren, i no parlem del romaní, i exploraven una vida sexual més intensa, més agosarada, o com a mínim diferent de la que era comuna en aquell entorn més gris de la Barcelona d'aquella època. No? Clar, parlem de sexe. Perquè en aquest llibre... No hi tinc remei, En aquest llibre, sí, tu dius que la història t'hi ha abocat. Sí, totalment. La història... Mira, jo parlava poc de sexe, en parlava però ho insinuava. Feia aquell truc de cinema, no?, que tanques la porta del dormitori... I cadascú que s'imagina el que vol. La gent és intel·ligent i sap molt bé que...
I no era per pudor, que ho feia, és que no calia, simplement no calia. I aquesta vegada he hagut d'entrar al dormitori, però tampoc és per morbo, que ja està bé, també. No, no, he hagut d'entrar perquè no em quedava més remei. És a dir, si jo no arribo a entrar al dormitori, ara els lectors em podríeu dir, escolta'm, ens falta informació, perquè aquí hi ha unes coses que no ens has explicat, i en canvi sabem que estan passant, perquè ja es nota que està passant alguna cosa aquí. Llavors vaig dir, escolta'm, entra-hi. I un cop hi he entrat, t'he de dir que m'ho he passat molt bé i que m'he divertit escrivint una sexualitat d'una manera molt directa, molt, molt explícita, però sense violins, perquè fa uns anys es feia també explícita, però amb aquelles frases estranyíssimes, total. Que és fictici, sí, també. Per descriure això, no? Els òrgans genitals, ja sabem com són. Podem explicar una altra cosa? I aleshores he volgut ser molt directe, molt clar. Sense eufemismes? No, no. A sac, es diu? Sí. Així. I espero que això... Ras i curt. Sí, però espero que això de debò arribi al lector, perquè és una manera d'explicar les coses que posa els personatges en la posició, diguem, d'estar a l'abast directe d'ells. No? Jo pretenc que a les novel·les, sobretot, el que jo vull fer és que crear uns personatges i unes escenes. Mira, que tu les visquis. Per exemple, hi ha un casament, no? A mi el que m'importa és que el lector visqui el casament. No que jo li expliqui un casament, jo no he d'explicar res, jo he de presentar l'escena. I hi ha hagut gent que ja m'ho ha dit, ei, escolta'm, és que era com si fóssim convidats, estàvem allà, aquesta és la gràcia. Escriure consisteix exactament en això, no? A posar-vos a vosaltres en uns mons que jo creu, que siguin reals i autèntics mentre els estigueu llegint, i que els viviu des del punt de vista d'algun dels personatges i que us sentiu realment no només llevint, sinó percebent les emocions que jo vull transmetre. Que espero ser-ne capaç, perquè aquesta és la batalla final, diguem. Dius també, ens expliques amb el llibre, doncs començàvem parlant des de la vaga de tramvies, ho deies tu, després hi és present també l'execució de Puig Antic, fins al 2012-2013 la manifestació per la independència. Per la independència. És un moment important, al marge de qualsevol opinió que cadascú pugui tenir. Però no vols un documental, no, a qui anava? És que, si jo volgués fer història, m'hauria aturat i dir, atenció, ara explicarem què va passar. No, són coses que estan passant perquè algun dels personatges hi té alguna relació directa. Per exemple, hi ha una noia, la Teresa, que queda molt espantada en el moment en què hi ha l'atemptat contra Carrero Blanco, i truquen a en Marià, per favor, fes-me companyia, que ara estic molt sola i tinc molta por. Si no tingués aquesta por, jo no en parlaria. Per exemple, si parlo d'un període acabat el 51-2013, tu estaràs d'acord amb mi que el cop d'estat del 23 de febrer del 81 és una data important, significativa per la història d'Espanya, no? I per la història de Catalunya. No hi surt el llibre. Per què? Perquè aquell dia els meus personatges estaven fent altres coses. Què vols fer-hi? Estaven ocupats en una altra cosa. No, no és culpa meva. És a dir, no tinc aquest afany d'explicar exactament. Simplement són pinzellades d'un paisatge que la gent reconeix perfectament i que quan tenen relació amb els personatges doncs aflora. I si no, doncs queda latent, de música de fons, i la gent entén perfectament aquestes coses. Joan Carreras, et veurem per Sant Jordi, Badalona? Estaràs per aquí? Confio que sí, confio que sí. Espero que sí. Trobarem un moment, perquè també hauré d'anar a Barcelona i a algun altre lloc, però estic segur que trobarem una estona per estar a la plaça de la Vila i firmar llibres amb la gent que vulgui venir. I si deixes que ho digui, el 13 d'abril, que és dilluns, farem la presentació del llibre a Badalona, a l'Espai Betúlia, i el presentarà la Sílvia Soler. I m'agradaria molt que la gent que li vingués de gust seria una ocasió per trobar-nos i que em puguin acompanyar. M'has dit el 13 d'abril a l'Espai Betúlia, presentació del llibre d'en Joan Carreras a càrrec de la Sílvia Soler, una altra badalonina. No, un plaer que sigui ella, un plaer extraordinari. Joan Carreras, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per haver-nos acompanyat al programa. Gràcies.